I tenim una notícia de darrera hora. El regidor d'Hisenda de l'Ajuntament d'Eivissa, Alfonso Molina, acaba de presentar la seva dimissió. Ho ha fet mitjançant un escrit de renúncia per mort de la subvenció del SOIP que va rebre la seva empresa. Aquesta subvenció ha motivat un expedient administratiu per presumptes irregularitats. El govern, de fet, li reclama més de 27.000 euros. Molina ha informat de la seva renúncia la Federació Socialista d'Eivissa.